Bé, avui parlarem d'una peça, un quadre, de l'any 66. Eh? Per mi és interessant veure com, de fet, sempre he estat pintant el mateix quadre. Aquella època, diguem-ne, el dibuix era molt menys acurat, tenia menys experiència, i aquesta peça està inspirada en un dibuix de l'àlbum de viatge que vaig fer aquell estiu del 66. En una sala de la Galleria dels Uffizi, a Firenze, apareixia el quadre de la batalla de San Romano de Paolo Uccello. Una composició dinàmica, una composició de color atrevit i que, naturalment, amb una referència només dibuixística, a l'hora de treballar aquest quadre a casa, es converteix en que el color va pel seu compte. No té en compte ni l'atmosfera, ni la llum, ni els colors de la paret, ni del terra, ni de la finestra, que per cert estava tancada amb una cortina del que deien a l'època Gradulux, que ara seria impossible que això estigués en un museu de bon gust. I la composició és el quadre, dintre del quadre, la presència repartida entre el públic i l'espai, que per mi aquesta dualitat per mi ha sigut sempre la persecució de la realitat, perquè jo no he estat mai un pintor realista, però sí que pretenc ser un pintor de la realitat. Els colors, sempre considerant d'una manera intuïtiva la gamma tonal, o sigui, la traducció de cada color a la gamma de grisos, es converteix en aquests colors absolutament convencionals, però que per mi juguen un paper, no? El paper important d'explicar quina era la situació del quadre i de la gent en aquell saló de la Galeria dels Uffizi.